Hola, bon dia. Molt bé, benvinguts, benvingudes en aquest webinar que està marcat dins el que és les activitats del Campus 6. Bé, la veritat és que la pandèmia ens ha afectat a tots i a tots els àmbits i és una llàstima que des del mes de març no haguem pogut seguir amb la planificació que teníem prevista de les activitats del Campus 6. Especialment és una llàstima que haguem hagut d'anul·lar, per exemple, la Setmana Saludable i Sostenible i que les trobades presencials que estem fent doncs siguin molt limitades, no? Però bé, les persones que participen en aquest projecte, que treballen en aquest projecte, encapçalades per la Sílvia Altafaja, han seguit treballant, han seguit mirant a veure com es pot gestionar aquesta situació i, per tant, hem mirat d'adaptar-nos en aquesta nova realitat. I dintre aquesta nova realitat, doncs, hi ha aquest cicle d'activitats setmanals del Campus 6. I per mi és un plaer poder inaugurar aquest cicle, que és una nova línia de treball, que el que intentarem és oferir activitats d'interès al llarg de tot l'any. No? L'objectiu és que cada setmana es dugui a terme una activitat que tingui relació amb algun del grup de treball del Campus 6, també amb la col·laboració d'altres unitats de la universitat, d'altres serveis, i sempre amb l'objectiu final que tenim, que és de desenvolupar els ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible, desenvolupar-los a la UAB. Aquestes activitats seran de diferent format, seran de caràcter divulgatiu. Hi haurà webinars, hi haurà tallers, visites, exposicions, etc. Evidentment, seran gratuïtes i obertes a tothom, a tota la comunitat universitària. Els webinars, a més, com el d'avui, es gravaran i es penjaran en el web de l'RCU de la UAB. Per tant, inaugurem avui el cicle coincidint amb que també és el Dia de les Universitats Saludables, una bona coincidència, i que aquesta setmana se celebra el Dia Mundial de la Salut. I per això ens ha semblat una bona ocasió iniciar-lo amb la presentació de les línies estratègiques del Pla Antiestigma, a càrrec de la vicerectora d'Igualtat i d'Ocupabilitat, i també amb un webinar organitzat pel grup de Benestar Emocional sobre la prevenció del suïcidi al campus, que comptarà en diverses ponències que detallarà la vicerectora. Avancem ja també que el webinar de la setmana vinent serà sobre xarxes alimentàries locals en temps de Covid-19, que estarà organitzat pel grup d'alimentació saludable. Això serà la setmana que ve, el dijous, a les 12, també en format via Teams. I que les properes setmanes tenim pensats també i tenim planificats una setmana, la del 19 d'octubre, sobre mobilitat sostenible, una del 26 d'octubre sobre energia, del 2 de novembre sobre activitat física i el 9 de novembre sobre espais agroforestals. Tota la informació de totes aquestes activitats les podeu seguir en el web de la RCU del Camí. Bé, doncs dit això, res més. Benvinguts, benvingudes a tothom en aquest cicle i en aquest webinar d'avui. I ara cedeixo la paraula a la vicerectora d'Igualtat i d'Ocupabilitat, la doctora Maite Paranya. ¿Ya? Buen día a todo el mundo. Bueno, para mí la verdad es que es un verdadero placer inaugurar unos actos donde el objetivo sea terminar con prejuicios. Si la universidad tiene que caracterizarse por alguna cosa, es por su apertura mental, por permitir crear un ambiente donde todo el mundo se sienta cómodo, tanto para estudiar como para trabajar, y los prejuicios, sobre todo los prejuicios que tenemos socialmente, sobre todo en los temas de salud mental, son un tema que sabemos que hace sufrir a una gran parte de los estudiantes y de las personas que trabajamos en la universidad. Como una universidad moderna, inclusiva, que lo que queremos es que sea el disfrute del conocimiento, que para eso estamos aquí, hay que luchar contra todo tipo de prejuicios y sobre todo con estos donde es una enfermedad como otras fisiológicas cualquiera. Yo creo que esto de la pandemia nos ha sensibilizado a todos, ¿no? Nos ha sensibilizado a todos en estos temas de salud mental porque todos lo estamos sufriendo. Todos estamos pasando por momentos de ansiedad, por momentos de tristeza, por momentos de melancolía.
que en unas condiciones normales mucha gente no hubiera sido sensible a lo que supone. Ahora, en esta situación, creo que es el momento adecuado, que es el tema adecuado, y creo que es la universidad la que tiene que trabajar y la que tiene que terminar con todos estos tipos de prejuicios. Yo felicito al vicerrector por haber llevado a cabo todo estos trabajos sobre la salud en general del campus de la UAB, y felicito también a Silvia Altafaja por haber hecho un gran trabajo en un tema que es difícil, que es complicado, que a veces silencioso, que a veces es duro de visualizar. Ya se han hecho una serie de actos a los que hemos asistido, y aprovechamos hoy y este acto para que Silvia os cuente cuáles son los planes que hay para este tema del anti la estigmatización, y para que sea el inicio de un proyecto importante para la universidad, importante para las personas que trabajamos aquí, y que creemos que todo el mundo tendría que involucrarse con mucha más intensidad de lo que se ha hecho hasta ahora. Esto es realmente el símbolo, es un tema que simboliza una universidad buena, moderna, inclusiva, progresista, donde no queremos dejar absolutamente a nadie atrás, y menos a un tipo de personas que sabemos el sufrimiento que estos temas conllevan. Así que bienvenidos, esperemos que sea provechoso para todos, y esperemos que sea muy difundido para toda la comunidad universitaria. Silvia, cuando quieras, ya te toca a ti contarles con detalle lo que es este plan. Muchas gracias a todos y a todas. Bon dia, gràcies, vicerectora. Doncs com us deia, ara passo a presentar-vos la fase d'execució d'aquest pla que hem estat treballant durant molt de temps. Aquest pla consta de 4 línies estratègiques que al seu torn tenen 13 objectius i 44 mesures que aplicarem al llarg del temps. La primera línia estratègica és assolir la implicació de les estructures organitzatives de la universitat, de la comunitat universitària, de les institucions vinculades i de les persones usuàries dels serveis interns de la universitat en una lluita coordinada contra l'estigma i la discriminació basats en l'evidència. Per tant, per assolir aquesta línia, necessitem capacitar els agents claus de les estructures organitzatives internes i a la comunitat universitària en aquesta lluita. També hem de garantir que hi hagi la presència de campanyes de comunicació que ens ajudin en aquesta lluita i que, a més, tinguin la voluntat de permanència, ja siguin de caràcter propi o extern a la UAB. També necessitem establir aliances amb professionals, amb entitats, amb empreses vinculades amb la UAB en aquesta lluita. La segona línia estratègica és garantir l'apoderament de les persones que tenen experiència d'una problemàtica de salut mental com a centre del canvi. I, per tant, hem de promoure el moviment i la creació d'un col·lectiu en primera persona en salut mental a la universitat. És fonamental que puguem comptar amb persones que pateixin aquesta discriminació per tal que ens puguin ajudar. També hem de promoure la presència i visibilització de persones que tinguin experiència amb aquest tipus de problemàtica en espais de decisió rellevants, per tal que es tingui en compte a tot arreu. També hem de fomentar el lideratge de persones amb experiència amb una problemàtica d'aquest tipus, del PAS, PDI i també de l'alumnat, en la comissió de seguiment d'aquest pla antiestigma, així com en el disseny, implementació i avaluació de totes les accions de lluita contra l'estigma. Així que en aquest punt faig una crida per animar a qualsevol persona que es trobi en aquesta situació o que tingui una formació específica o una experiència útil a que s'uneixi a nosaltres. Si alguna persona ho vol fer, ens pot escriure a l'adreça de responsabilitat.social@uab.cat. La tercera línia és implementar accions de lluita contra l'estigma basades en l'evidència i orientades a col·lectius prioritaris i als seus comportaments,
Per tant, necessitem implementar accions de lluita contra l'estigma basades en l'evidència a l'àmbit de l'atenció sanitària. S'ha de garantir la mirada antiestigma en les formacions i en tots els processos relacionats amb l'atenció sanitària, però també en l'àmbit laboral, en la comunicació i en l'àmbit educatiu. I, finalment, la quarta línia és garantir un espai de coordinació i de continuïtat per a la governabilitat del Pla Local Antiestigma de la UAB, no només ara, sinó en el futur. Per tant, necessitarem establir mecanismes de seguiment del Pla Antiestigma de la UAB, incorporar aquesta mirada a les eines d'avaluació que disposa la UAB i també implementar mesures que garanteixin la continuïtat del pla a la universitat. Si voleu més informació sobre aquest pla, el podeu trobar a la pàgina web de la UAB. Des de Responsabilitat Social està penjada i també si aneu al cercador de la universitat i poseu Pla Antiestigma, us sortirà el document sencer. Qualsevol dubte, qualsevol cosa, responsabilitat.social@uab.cat. I res més, i a continuació dono pas a la Sònia Sánchez, que és la coordinadora del CORE de Salut Mental i també la coordinadora del grup de treball del Campus 6 de Benestar Emocional, i amb ella iniciem el webinar. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. Moltes gràcies, Sílvia, per la presentació. Com m'han anat dient els vicerrectors i la Sílvia, durant aquest any es aniran portant a terme diversos webinars, alguns d'ells vinculats a la línia de benestar emocional. En aquest primer webinar, com tots els oients sabeu perquè us heu inscrit, treballarem el tema de la prevenció del suïcidi, que és un tema que ens semblava prou rellevant i que moltes vegades ha quedat silenciat. Era necessari, i pensem que és del tot urgent, que des dels campus universitaris fem un pas endavant en la prevenció del suïcidi. I hem estat articulant tot un seguit de sessions i de processos que el que ens haurien de fer és ajudar-nos a no construir un pla aïllat de les necessitats pròpies d'un campus, sinó que siguin tot unes sessions de treballs que el que ens permetis és vincular exactament quines són els reptes que tenim dintre de la Universitat Autònoma en relació a la prevenció del suïcidi. Per tant, doncs, aquest primer webinar centrat en la prevenció del suïcidi és el punt de partida. Partirem de tres persones expertes en la temàtica, que el que faran és centrar-nos en les grans idees i els conceptes claus i les grans mesures que es poden prendre en relació a la prevenció del suïcidi. Però no quedarà només en aquí, sinó que el proper 16 de novembre, a les 12:30, s'iniciarà un taller de coideació de possibles actuacions que es puguin fer en el campus de cara a la prevenció del suïcidi. En aquests tallers, que s'organitzaran de forma col·laborativa amb l'UAB Open Labs, un espai de creació de forma conjunta on convidarem professionals, estudiants, professionals de la salut, professorat, investigadors, perquè entre tots puguem establir quins són els reptes en els quals ens trobem i, per tant, quin és el problema que tenim en relació a la prevenció del suïcidi i quina és aquesta visió de futur, quina universitat autònoma volem que tingui mesures per pal·liar totes aquestes qüestions relatives al suïcidi. En aquest sentit, totes les persones que vulgueu participar-hi, és obert a tothom, haurien d'enviar, per temes de pandèmia, per localitzar sales, etc., haurien d'enviar un correu a la core.salut.mental de la UAB i escriure'ns dient que voleu assistir. Us anirem informant amb més detall d'aquest seminari. Però pensem que sí que és un possible espai de treball que ens permeti anar construint de forma col·laborativa tot aquest seguit de mesures. Per tant, sense allargar-me més, dono pas als tres ponents experts que tenim avui. Per començar, us presento ja directament els tres, els tinc aquí presents. El Diego Palau és professor de la Facultat de Medicina de l'àrea de Psiquiatria, però al mateix temps també és la persona, l'IP, l'investigador principal del grup de recerca en neurociències que forma part del CiberSAM i que està vinculat a l'Hospital Parc Taulí al mateix temps que a l'Institut de Neurociències. Ell ens parlarà de l'epidemiologia i ens començarà a oferir algunes dades sobre el que ens permetin veure i ser conscients de l'abast de la problemàtica en la qual avui ens centrarem.
La senyora Cecília Borràs, que és presidenta de l'Associació Després del Suïcidi, Associació per als Supervivents, és una entitat que es va constituir ara ja fa uns 8 anys amb la finalitat de generar un espai de suport i d'acompanyament en el dol en els supervivents de la mort per suïcidi. I la Cecília ens parlarà en aquesta primera sessió sobre l'estigma que recau en aquesta temàtica. I per tancar el webinar, comptarem amb el senyor Joaquim Puntí, que és professor de la Facultat de Psicologia de l'Autònoma i que coordina l'àrea de salut dental d'infants i joves de l'Hospital Parc Taulí. Ell ens parlarà ja de la importància en la prevenció, que és una miqueta on ens volem centrar, i quins són aquells elements factors i possibles a mesures de prevenció. A partir de les seves ponències, el que farem és reemprendre-ho en aquests seminaris i en aquests tallers per veure com podem adequar moltes d'aquestes línies a dintre de la pròpia universitat. Per tant, us animaria a participar d'aquesta sessió de coideació de forma conjunta el proper 16 de novembre i us mantindrem informats quan amb la gravació ja posarem també els enllaços perquè pugueu inscriure's i participar-hi. Sense allargar-me més, donar pas a lo important d'avui, que és el webinar en prevenció del suïcidi, començaria el doctor Palau. Molt bé, moltes gràcies, Sònia, per la teva presentació i no puc més que començar donant les gràcies i felicitant a la universitat, als dos vicerrectors, per celebrar el Dia Mundial de la Salut Mental, el proper dia 10 d'octubre, a la presentació de ni menys ni menys d'un pla de contra l'estigma de les malalties mentals i engegant un pla de prevenció del suïcidi al campus. I agrair també que comptin amb el Parc Taulí per aquesta tasca. Agraeixo també a tots vosaltres, ja on sigui que estigueu, la vostra presència en aquest webinar. I, bueno, hem preparat tres temes, com ha dit la Sònia, i jo començaré a parlar de l'epidemiologia, de la dimensió del problema del suïcidi, que l'ho he titulat una epidèmia silenciosa. Començaré citant la frase de Schneidman, que és el fundador de la suïcidologia, que deia que el suïcidi és una solució permanent per un problema temporal que segurament té una altra solució. I perquè veieu la dimensió de la tragèdia, encara que les xifres són fredes, veure que cada any moren al món 800.000 persones per suïcidi doncs és una xifra realment esgarrifant. Fa poques setmanes que la pandèmia, que la Covid ha superat aquesta xifra ja de per si doncs, enorme. Una persona cada 40 segons mor per suïcidi al món. En la franja d'edat de 15 a 29 anys és la primera causa de mortalitat i és molt més freqüent com a causa de mortalitat per causes violentes que fins i tot les morts per guerres o homicidis. Si veieu en aquest mapa de la distribució de les tasses de suïcidi a nivell mundial, veureu que realment hi ha una distribució molt heterogènia, molt dispar de la mortalitat per suïcidi, perquè hi ha causes distals socioeconòmiques, culturals, de desenvolupament del sistema sanitari que expliquen aquestes importants diferències. I, de fet, el 75% dels morts per suïcidi a nivell mundial es produeixen en països amb nivell d'ingressos baixos o moderats. Si ens centrem en l'estat espanyol, en Espanya, l'any 2018 van morir a Espanya 3.563 persones, una tassa propera a 8 per 100.000 habitants, que és una de les tasses més baixes d'Europa, molt en consonància amb la que tenen la resta de països de la cuenca mediterrània. Com podeu veure, el suïcidi en homes és 3-4 vegades superior al de les dones i aquesta diferència d'edat i sexe s'incrementa exponencialment a partir dels 65 anys, com podeu veure aquí, els homes pues, incrementen exponencialment la tassa de suïcidi. En aquesta diapositiva, que no sé si es veu massa bé... Perquè m'estan informant que no es veu, que no s'està veient. Perdoneu.
Disculpeu els problemes tècnics. Entro. Sí. Dejar de compartir. Dejar de compartir i tornar a compartir. Tornar a compartir. Vale, ves fent i ara et pregunto si... Vale. Bueno, no, estava mostrant l'evolució de la mortalitat en els últims 18 anys per suïcidi a Espanya. Com veieu, són números absoluts, de 3.200 a 3.900 morts per suïcidi cada any a Espanya, en una línia que és, amb variacions interanuals, bastant plana. De fet, els canvis importants es produeixen per criteris, canvi del criteri de registre. Per exemple, l'any 2013 van incrementar 900 morts per suïcidi més perquè es va corregir el registre a Madrid. Per situar millor aquestes dades, sense ànim de comparar res, però sí perquè veieu la magnitud de la mortalitat per suïcidi, veieu que moren dues vegades més persones per suïcidi que per accident de tràfic a Espanya, 12 vegades més que per homicidis i 70 vegades més que per violència de gènere. L'espai que ocupen en mitjans de comunicació i que els li dona importància a nivell públic i política realment no representa el pes que té la mortalitat per suïcidi. Per cada suïcidi es produeixen al món més de 20 tentatives a l'any, el que dona també una idea de que no només és la mort per suïcidi, sinó tota la morbilitat i conductes suïcides associades. Per cada persona que mor per suïcidi hi ha 6 persones que es poden considerar víctimes del suïcidi. És la primera causa de mort no natural, la primera causa en Espanya absoluta de mort en homes i dones de 25 a 44 anys i la segona causa en joves, com he dit abans, després dels tumors i dels accidents de tràfic en algunes franges d'edat. A Catalunya la tassa és una mica inferior a l'espanyola i a l'europea, està en torn a 6 per 100.000 habitants i any en els últims 18-20 anys. Ja en aquest mapa no es veu massa bé, però veieu que tenen colorets diferents per províncies. A Espanya les tasses de suïcidi és perquè hi ha importants diferències territorials que també s'expliquen per distribució de factors socioeconòmics i d'accessibilitat a sistemes d'ajuda. I una dada important, que un poc coneguda, és que si analitzem les causes de mortalitat en l'estat espanyol en 5 anys i ho analitzem mirant els anys de vida perduts per mort prematura, veiem que el suïcidi és la tercera causa de mort prematura a Espanya en homes i en dones, només per darrere del càncer de pulmó i dels problemes cardiovasculars i del càncer de mama i del pulmó en dones, perquè afecta persones molt més joves que aquestes altres malalties. I si veiem com s'ha comportat les tendències de mortalitat per altres grups de malalties, veiem com hi ha una davallada des de l'any 75 fins ara de les malalties cardiovasculars en homes i en dones, també del càncer i de les malalties respiratòries en menor mesura, però si ens fixeu en aquesta línia vermella, veureu que el suïcidi s'ha mantingut com a causa de mortalitat absolutament constant, a diferència del que ha passat amb els accidents de tràfic o amb el SIDA, en el que hem pogut convertir una malaltia mortal en una malaltia crònica. Però què causa el suïcidi? El suïcidi és una conducta humana molt complexa, que el model que millor ens ajuda a explicar-la és el model de vulnerabilitat estrès. Hi ha una vulnerabilitat genètica, poligènica, que és independent de l'herència de malalties mentals, que condiciona un desenvolupament cerebral i neurobiològic, molt en interacció amb factors ambientals, ja abans de néixer i després de néixer, amb la cura materna, l'educació, poden configurar un perfil psicològic a passar d'haver heredat una herència de risc, de vulnerabilitat, poden configurar un perfil final psicològic molt resilient, molt capaç d'enfrontar-se a l'adversitat. I en altres casos, malauradament, aquestes experiències primerenques, negatives en la infantesa, etc., poden configurar un perfil de risc. Però si hem de recordar quines són les principals causes proximals o factors associats a la mort per suïcidi, heu de recordar aquests quatre. Les tentatives de suïcidi i les autolesions prèvies són els factors
més associat, més fortament associat al suïcidi. Després tenim les malalties mentals. No hem d'oblidar que el 80-90% de les persones que moren per suïcidi tenien en el moment de la mort una malaltia mental. I aquí ja heu de pensar que la possibilitat de prevenció és enorme i fonamentalment em refereixo a la depressió i altres trastorns afectius. La tercera és l'abús d'alcohol i altres substàncies que augmenten la impulsivitat. I la quarta causa associada és viure sol, que vol dir dificultats objectives o subjectives de rebre ajuda. Aquests són els quatre factors proximals que més associats tenim al suïcidi i amb els que hem d'incidir si volem prevenir el suïcidi. Perquè veieu que el suïcidi és un fenomen molt complex. Només posaré dos exemples molt recents, no?, de com influeixen els mitjans de comunicació i el tractament de les notícies dels suïcidis. L'any 2014 va morir Robin Williams, jo crec que no cal que digui res d'ell, i si us fixeu en aquesta publicació, va morir el mes de juliol. Els mesos posteriors a la seva mort es va incrementar als Estats Units de forma molt considerable els suïcidis en persones vulnerables que van rebre aquesta mort com un algo que les va acabar desequilibrant. I la sèrie de Netflix, 30 Reasons Why, en el que aquesta noia mor en un dels capítols per suïcidi, també va incrementar també els suïcidis en joves en Estats Units en els mesos posteriors a l'emissió d'aquest capítol. Això vol dir que com comuniquem i com treballem la comunicació del suïcidi té una influència extraordinària en les persones que són més vulnerables. I què hem de dir de la pandèmia, de la Covid-19? No vull estendre'm massa, però sí que us diré que és molt probable que la pandèmia tingui un impacte enorme en les conductes suïcides. Penseu que el distanciament social físic és l'únic mitjà de prevenció de contagis. En alguns casos esdevé aïllament social i això és un factor de risc, especialment en persones vulnerables, en pacients amb patologia psiquiàtrica, que incrementa el risc de suïcidi. L'estrès econòmic, l'impacte econòmic incrementarà els suïcidis associats, no probablement en números absoluts, però associats a determinats grups de població que es veuran incrementats a la taxa d'atur, etcètera, amb un drama familiar i social tremendo. En aquesta situació també hem observat una disminució de l'accés a l'ajuda comunitària i religiosa que ja sabem que incrementa fins a 5 vegades el risc de suïcidi. I què dir de les barreres d'accés als tractaments, tant a nivell de la primària, si algú ara intenta anar a la primària, veurà que hi ha una accessibilitat telefònica i a salut mental. Aquest canvi pot ser especialment rellevant pels supervivents de tentatives, les persones de risc. Ara veurem com això té especial rellevància a la comunitat universitària i, evidentment, l'agreujament de problemes mèdics que deixen de cuidar-se de forma adequada o el bombardeig de notícies que en persones vulnerables tindrà un impacte tremendo. I per centrar-nos en la universitat, tenim la sort de disposar de les dades d'un estudi recent en el que ha col·laborat l'equip del Jordi Alonso de la Universitat Pompeu Fabra, que s'ha elaborat en 5 universitats espanyoles i en diverses universitats europees, en alumnes de primer curs de universitat i que ja ens dona les dades de que el primer any és estressant pels alumnes i hi ha una prevalència de quasi un 10% d'idees suïcides, d'un 5,6% de plans suïcides i d'un 0,6% de tentatives de suïcidi, que a més són persistents als 12 mesos en què es torna a reavaluar. Aquí tenim una població de risc aquest primer any i una oportunitat també d'enfocar i d'incrementar la resiliència, el coneixement i la capacitat de la comunitat universitària d'ajudar aquestes persones de major risc. I es pot prevenir? Clar que sí. Nosaltres l'any 2013 vam demostrar que es podia prevenir el suïcidi fent un seguiment telefònic de les persones que havien sobreviscut a tentatives de suïcidi, comparant amb Terrassa. Aquest estudi es va incorporar en un metanàlisi recent que s'ha publicat fa que encara està online, en el que es demostra que els programes de prevenció del suïcidi en aquest plot poden reduir la mortalitat per suïcidi i també poden reduir les conductes de tentatives de suïcidi com havíem demostrat en el nostre treball publicat l'any 2013.
A Catalunya disposem d'una eina, que és el Codi Risc Suïcidi Catalunya, que es va implementar el 2015, que facilita que des de qualsevol punt del sistema sanitari o social que es detecti una situació de risc de suïcidi, trucant només al 061, es posa en marxa el Codi Risc Suïcidi i es prioritza una avaluació psiquiàtrica en els serveis d'urgències que pot acabar, si es valida aquesta situació de risc, en una visita prioritzada pel sistema públic de salut mental, tant a nivell d'adults com d'infantil, i amb un seguiment telefònic per evitar la discontinuïtat assistencial. Els detalls d'aquest Codi Risc Suïcidi, d'aquest programa de prevenció secundària, els teniu en aquesta publicació recent en el Journal of Affective Disorders que s'acaba de publicar. I per acabar, recordar que l'OMS ens ha demanat a tots els governs que llancin programes de prevenció de suïcidi en aquest document de l'any 2014, basats en el model epidemiològic de salut pública, bàsicament amb mesures de prevenció universal, que ara en comentarà Joaquim Puntí, i mesures en els factors que he comentat de proximitat, que són mesures de tractar la població de risc i de ser proactius en les persones que estan patint una crisi suïcida. I per acabar, dir-vos que necessitem un compromís multisectorial des de l'àmbit de la salut o la salut mental. No canviarem aquesta línia plana de les tasses de suïcidi. Necessitem crear entorns positius en totes les comunitats humanes, també a les escoles, reduint tots els problemes d'estrès que sobretot en la secundària, el bullying, en la primària, té un impacte tremendo en les conductes suïcides, millorant la qualitat dels nostres serveis, millorant l'accessibilitat dels serveis sanitaris i comunitaris per atendre les persones amb risc i fent recerca. Recerca per poder avaluar tot el que fem i demostrar que realment estem fent les coses bé i si no és així, doncs corregim. I moltes gràcies a tots per la vostra atenció. Bon dia. Bé, abans de tot m'uneixo als agraïments del doctor Diego Palau per obrir aquest espai i donar aquest temps per poder parlar d'un tema tan important i urgent que en parlem, i més en un entorn tan vulnerable com pot ser la joventut, no? Perquè del que es tracta és de parlar de les coses que ens preocupen a la gent jove i com podem ajudar-les. Agraeixo molt a l'equip del vicerrectorat de la Universitat Autònoma, així com a l'equip de benestar social, que duguin a terme aquest programa antiestigma, i m'uneixo a les felicitacions per a aquest pla de prevenció que es vol construir, que podeu comptar en la mida que puguem amb tot el nostre suport. Felicitats. Molt bé. Si me'n surto. Sí. El doctor Palau ho deia abans en la seva presentació. Estem parlant d'unes xifres escandalosament altes. És la segona causa de mortalitat entre la franja d'edat entre els 15 i 29 anys a l'estat espanyol, i és la primera causa de mortalitat a la franja entre els 15 i 39 anys a Catalunya. Per què no en parlem? Què és el que fa que no en parlem si tenim un problema tan greu sobre la taula? Mireu, nosaltres, que hem viscut una mort per suïcidi, ens costa dir moltes vegades la paraula suïcidi. Parlar del suïcidi és una paraula que moltes vegades la evitem, donem el rodeo, no és una paraula que agradi. Per què? Perquè hi ha un gran pes encara social, hi ha una connotació, perquè està considerada com una situació d'una persona que encara pot ser una situació de, i perdoneu-me l'expressió, d'una mort proscrita, marginal, que, és a dir, a mi a casa això no em passarà, perquè jo sóc normal.
I aquí el que realment la realitat és que la mort per suïcidi, malauradament, passa en familiars i en situacions on realment hi ha una normalitat de convivència. No hi ha, condicions excepcionals, una crisi vital en qualsevol moment de vulnerabilitat. Tothom estem exposats a no poder donar una resposta adequada a un estressor que abans comentava el doctor Diego Palau. Amb la qual cosa hem de desenterrar la idea aquesta molt del segle XIX, quan per primera vegada es va incloure el suïcidi en un tractat de psiquiatria on es deia que el suïcidi era un símptoma de bogeria. Crec que possiblement en el nostre substrat cultural entorn al suïcidi encara arrosseguem aquesta idea, però molt preconcebuda i malentesa del que suposa una persona que estigui en un risc vital i que pot comportar una conducta suïcida. Mireu, l'estigma i la ideació suïcida, aquest és un model, no sé si es veu prou bé, però he posat l'exemple, per exemple, la depressió. Amb un estudi molt recent en el nostre àmbit, amb una població molt extensa, entre 1.700 persones, es va fer un estudi sobre com era la percepció de la depressió en el nostre entorn. I per lo general, doncs, es deia, precisament la gent jove consideraven que sí que la depressió era una patologia greu, era un problema de salut, que la depressió era un risc de factor, de risc per al suïcidi amb més del 80% dels casos. Però fixeu-vos, les persones que patien depressió les consideraven com unes persones inestables en un 74% dels casos. I que, a més, tenien un caràcter dèbil en un 60% dels casos i un 48% dels casos consideraven que era una patologia que es podia fingir. Clar, totes aquestes connotacions estigmatitzants enfront d'una malaltia que produeix molt de dolor emocional, inclús físic, fa que es tingui molta por. I aleshores interioritzi tot aquest model que Osler planteja en el seu estudi, en el qual és quina experiència, com el públic em tractaran a mi si jo tinc o dic que tinc una depressió, que em sento trist o que crec que pugui tenir una depressió, l'experiència de com em poden tractar, l'experiència percebuda de l'estigma, és que, clar, de mi diran que sóc dèbil, que no sé encarar-me els problemes o que potser es puc estar fingint. Això comportarà fer una previsió de futur, és a dir, com em tractaran a mi en el futur? És a dir, tindrem la discriminació anticipada. I juntament amb la discriminació anticipada és aquest diàleg intern que s'anirà autorretroalimentar i quedarà instaurat dins d'un mateix que serà que pensaran sobre mi, sobre els meus sentiments de dolor que jo sento que no estic bé i començaré a idear alguna amb un camí de sortida i em plantejaré que en algun moment, potser, l'amor. Començaré a pensar en ella de moment. I això s'anirà a fer més greu si començo a planificar el cor. Per tant, aquest estigma sobre que us plantejo aquí com amb un exemple de la depressió basat en l'evidència, aquest model, ens val en qualsevol situació, si traiem malaltia mental, ens va bé en qualsevol situació d'estrès o situació de que la persona es pugui estar en un conflicte amb el medi, amb un estrès, per exemple, de situació laboral. Si a mi no em surt o m'han donat molta càrrega i no me n'en surto, que pensaran els altres, que sóc un incompetent, és a dir, sóc un desastre, que no sóc un inútil, o sóc un pena. Val? Són diàlegs interns que quedaran cada vegada més interioritzats i que estaran cada vegada més retroalimentats a nivell social. Aquest model ells van comprovar empíricament que, evidentment, que l'estigma percebut és el que dona ja la línia a que pugui donar d'una forma significativa a retroalimentar
el que dèiem, la percepció, o sigui, jo, el meu no té solució, com jo em sento, i jo penso que sóc una càrrega cap als altres, no? A la qual cosa la ideació suïcida es va retroalimentant i es va fent més ferma. Això es pot connectar d'una forma, si voleu, amb la teoria interpersonal de Joyner, que recentment es va poder de demostrar amb una mostra d'adolescents en què és molt important aquests aspectes interpersonals que poden prediure la conducta suïcida. Un, el sentiment de pertenença frustrat, és a dir, jo no em sento bé perquè no sóc acceptat en aquest grup, perquè crec que em diran que pensaran de mi que no sóc capaç, pensaran que sóc el etcètera, qualsevol adjectiu, i després l'altre sentiment és el sentir-se una càrrega cap als altres. Aquests són els aspectes interpersonals que, segons Thomas Joyner, incideixen de forma important en el que és la ideació i la conducta suïcida. Evidentment, aquests factors de solitud i de sentir-se una càrrega cap als altres provoquen un dolor emocional, que això s'afegiria a la desesperança en quant no sé com han sortit d'aquest dolor que jo tinc, perquè no em sento bé amb la meva vida. Per tant, és molt important demanar ajuda. I ens sentim que això és el demanar ajuda. A tothom ens costa demanar ajuda, inclús als grans, als que tenim més una maqueta més d'edat. Però hi ha aquesta frase de que jo puc. I molt més aquest jo puc es manté, és una frase que sobretot en la joventut i bueno, pensem que tenim les eines per poder fer front a les situacions perquè volem demostrar que podem mantenir la nostra pròpia autonomia. Un altre punt molt important és que si ho dic no em creuran. O bé, tinc por, no vull causar més dolor o més preocupacions a la meva família. I aquest és un punt que és molt important, de que el diàleg i la comunicació dintre de la família, quan hi hagi un problema, s'ha d'obrir. S'ha d'obrir perquè és el primer punt, parlar. Que la persona parli, que això que sent no és res dolent si ho parla. I perquè obrir-lo és la primera passa per fer una bona prevenció, perquè allò que et molesta emocionalment, poder trobar una ajuda. El no creuran és perquè ja aquesta pot ser rebutjat. Si no em creuen, no tinc credibilitat, per tant, totes aquestes relacions problemàtiques jo les comparteixo més amb els meus amics, entre el meu grup, i sobretot això ho podem veure amb les situacions de bullying o cyberbullying, que els pares o les persones més adultes de l'entorn som les últimes que ens assabentem d'aquest patiment. Hi ha un estudi que s'ha demostrat que cada vegada, evidentment, és molt més comú i és molt més corrent a l'ús de les noves tecnologies i a l'ús de les xarxes socials. S'està veient que s'està incrementant molt les hores d'ús d'aquestes tecnologies, en la qual cosa això dificulta les habilitats de comunicació. Això que farà que ens sabem molt bé comunicar virtualment, però a l'hora de poder comunicar com em sento, encara no he desenvolupat la meva habilitat de comunicació emocional. Per la qual cosa és important que això ho tinguem en compte, perquè hi ha cada vegada, i més amb el tema del confinament, aquestes noves tecnologies o l'accés a l'ordinador o al mòbil s'està fent d'una forma més prematura. I després, la terrible càrrega que, sense voler els pares, posem als nostres fills, a la nostra jovent. Tu fes el que vulguis, estudies el que vulguis, però tu sigues feliç. Això és una càrrega molt, molt gran. Pensar que ser feliç, crec que hem de fer una... Aquí faig una crida, no?, als pares, no?, de dir, està molt bé aquesta frase, però hem de ser molt conscients de la càrrega que implica, que a vegades ho diem perquè ho volem tot el positiu i el millor pels nostres fills, però el ser feliç potser hauríem de
fer una traducció, sigues bona persona amb tot el que... i senta't bé, però res més, la felicitat es trobarà amb coses que no necessàriament en els estudis, en la feina, amb coses que tu t'omplin, però el ser feliç ho has de definir tu com puguis ser feliç, no t'ho puc imposar jo. I us dic perquè a l'entitat ens hem trobat aquests casos. Clar, aquest dolor s'ha d'anestesiar. Quan nosaltres tenim dolor emocional, quan tenim un mal de cap, busquem un antiinflamatori. Però quan tenim un dolor emocional, com ho fem? Ho anestesiem. Generalment ho podem fer a través de l'alcohol o bé a través d'una substància que cada vegada nosaltres ho trobem més en les morts per suïcidi de la joventut, que és la substància, haver consumit el cànnabis. I això és una frase que jo me l'he trobada habitualment. Consumir el normal, com els de la seva edat. No podem normalitzar una cosa que és habitual. D'acord? Sabem per estudis i evidència, hi ha prou evidència dels efectes i del risc dels efectes de brots psicòtics que pot tenir l'increment d'aquestes substàncies. Després, una frase que tothom també m'ho diu, i és que no, ella estava o ell ja estava connectada amb els seus amics a l'habitació. Estava amb els seus amics. Vigilem. L'estar connectat no vol dir que estigui amb els seus amics. Està simplement connectat amb una màquina, virtualment amb els seus amics. Amb un informe de la Caixa, fixeu-vos que entre els 20-30 anys la soledat emocional i la soledat social està quasi bé entre el 30 i quasi bé arribant al 40%. És un percentatge molt alt. Amb una franja d'edat on realment estàs potenciant totes aquestes habilitats de tenir una capacitat de relacionar-te amb els altres i de sentir-te acompanyat i d'haver format. Perquè tu estiguis connectat no vol dir que estiguis dintre d'un grup social o estàs en un grup de WhatsApp, amb les xarxes, però hi ha una soledat emocional i social que probablement caldrà tenir en compte. No vull anar al metge, no vull anar al psicòleg. Això és també és una de les frases perquè els pares havíem detectat la necessitat de suport. I és el jo puc, jo tinc les eines, no necessito ningú, no vull anar al metge. Perquè el concepte de malaltia, quan som petits ens va bé perquè no anem al col·le, però quan ja som més joves ens fa diferents el grup i no ens agrada. I si jo vaig al psicòleg, jo sé que quedaré com que tu, que passa que estàs boig, o passa alguna cosa al cap, que passa... No. I això els pares ho sabem i costa moltíssim el que les persones joves es puguin fer enganxant el sistema de salut perquè i és necessari. I és necessari. Mireu, la doctora Ana Plaza em feia aquesta reflexió, no? Els joves prefereixen parlar entre ells i tot i que associen el suïcidi amb vergonya, fracàs, debilitat, egoisme i també amb una forma de buscar l'atenció a les xarxes socials. Jo penso, ho ha comentat abans el doctor Diego Palau, que hem de vigilar perquè les xarxes socials és la seva forma, sí, de comunicar, de compartir informació. Hi ha jo crec que aquesta sèrie de 13 razones, com s'ha demostrat, d'haver-hi un increment d'un 13% en població molt jove. No són uns resultats molt robustos, però sí que és una observació que cal tenir en compte. De fet, la sèrie s'està modificant perquè no era el missatge, però és que no és només la sèrie. És el que després es comenten a través entre ells sobre el que han vist la sèrie. D'acord? És el que magnifica, perquè el suïcidi ha existit en els llibres, en el que és la ficció sempre. El que passa és que ara ho estem mostrant d'una forma molt més potent, d'una forma audiovisual, d'una forma molt més atractiva, evidentment per atraure el públic amb el que està destinat. Hem d'anar molt en compte perquè en el New York Times, en l'any 2018, va sortir un article on estava avisant que el suïcidi deixava de tenir aquesta,
aquesta visió de vergonya, de fracàs o de debilitat, com apuntava la doctora Anna Plaza. En la societat americana s'estan donant compte que, malgrat sigui l'època on hi ha més tractaments per la depressió i per l'ansietat, el nombre de suïcidis s'estan incrementant. I que s'està veient molt que hi ha un nombre de suïcidis incrementat en la població juvenil. I estem posant en alerta de que el jovent està visquent en una realitat virtual que està amagada darrere d'emoticones, però que en la realitat aquest jovent no deixen, estan tenint com més present com que el suïcidi sigui una realitat que pugui ser possible, que no la pugui estar descartant, que sigui com una forma de possible d'una sortida en algun moment de malestar emocional, sense que hi hagi un avís previ. I això és un article d'alerta que està passant als Estats Units. Però vull acabar amb un exemple de com és important de l'experiència en primera persona, de persones que han estat allà, que han patit una malaltia mental i que diuen des de la pròpia seva experiència que tant és, qualsevol són vulnerables i que això li pot passar a qualsevol. I no s'ha de tenir por sobre el que pensaran els altres. Hem de saltar aquesta barrera de l'estigma, he d'estar més enllà, he d'estar per sobre del que em diran els altres. Perquè jo he passat aquest estigma, jo ho he viscut personalment, perquè quan es va morir el meu fill per suïcidi, a mi se'm va qüestionar com a mare, com a cuidadora. No te'n vas donar compte que li passava al teu fill. Ho sento, jo sé que vaig fer tot el possible pel meu fill. Per tant, jo he d'estar per sobre, per poder continuar per mi mateixa i per els que m'envolten. Per tant, és el mateix. Què pensaran de mi? Què pensaran de mi si vull al psicòleg? Doncs que ho necessito. I per mi, un psicòleg ara ho necessito perquè és el meu entrenador de vida. Els psicòlegs són molt necessaris perquè són entrenadors de vides amb homes molt puntuals i els necessitem. I per tant, he dit que perder estos tabús i tirar per adelante, que al final és el millor per a ti. Per a ti i per al teu entorn. I amb aquestes frases d'aquest gran jugador de bàsquet, que és Àlex Abrinos, que és un jugador de la NBA i del Barça, ho sento pels del Madrid, us deixo amb la meva presentació. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció. Bé, bon dia. Bon dia, doncs, en primer lloc, felicitar la Universitat per aquesta iniciativa. Com Silvia Borràs comentaven, iniciava avui amb aquest webinar de prevenció del suïcidi a les persones que d'una o altra manera estem en contacte amb el suïcidi i amb la conducta del suïcidi, ens sembla un molt bon inici. Jo, doncs, de fet, us parlaré, com veieu, específicament de factors protectors i d'accions de prevenció específiques. Us centraré molt en això i també estaré pensant en població adulta, jove i població adolescent. A vegades és difícil posar un límit d'una cap a l'adolescència perquè jo sempre dic que la conducta suïcida s'assembla molt més a la conducta suïcida d'un noi de 21 anys a la que fa un noi de 17 anys que no aquest noi de 21 si el comparem amb un adult de 65. Quan es parla de suïcidi i universitat, jo aquí us agafo algunes notícies que han sortit de diferents mitjans i tot i que avui en parlem, això està passant des de fa molt temps i de fet és un fenomen molt transversal que està passant no només a les nostres universitats, sinó a universitats de molts llocs del món, a països que potser, com Corea del Sud, que ja diríem, aquí potser la percepció de fracàs quan un universitari no supera, es trasllada a la família, però bé, podríem dir que és un fenomen de suïcidi molt comú i que, per tant, la tenim a les nostres aules i que no ens n'hem adonat compte, però que hi és i, per tant, aquí tenim una possibilitat d'intervenció molt gran, ja no pensant només en l'àmbit clínic, sinó des de població més comunitària i un àmbit com pot ser la institució educativa. A mi, quan parlo de factors protectors, sempre m'agrada començar dient que el primer factor protector és conèixer bé quins són els factors de risc.
No podem parlar de protecció sense conèixer aquells factors de risc, perquè si no intervenim en aquests precipitants i en aquests factors de risc, difícilment podrem obtenir èxit. També sempre dic que quan nosaltres doncs, sabem que hi ha factors de risc, el que hem de saber, un cop coneguts, és si podem intervenir-hi. Perquè, com veurem, hi haurà factors de risc que ens van molt bé des de la descriptiva, però que són molt poc útils perquè no hi podem treballar. Clàssicament, tant els factors protectors com els de risc s'han presentat, com aquí veureu, doncs això és una presentació molt simple. Factors individuals, aquests tenen un pes important. Factors familiars, no els hem de menys tenir mai, i en el cas doncs, de població jove, jove adulta, encara menys. I factors contextuals i socials, que en aquest grup d'edat especialment tenen un pes molt important. El que és més rellevant d'aquesta diapositiva que ara veieu no és cada un dels factors, sinó que aquests factors entre si es modulen. I el que vull dir és que no és el mateix ser un noi doncs, de 21 anys amb un trastorn depressiu, amb ideació suïcida, sense suport familiar i sense una xarxa social, que quan tu tens això mateix, 21 anys, ideació suïcida, trastorn depressiu, però comptes amb suport social, comptes amb accessibilitat dels serveis de salut, això doncs, confereix un patró de risc molt diferent. El mateix seria vàlid per la protecció que us parlaré de factors concrets. A mi, que jo intento fer les coses simples, tot i que sé que el suïcidi no és un fenomen simple, sempre penso que a vegades és molt més útil parlar de factors modificables i de factors poc o gens modificables. El que vull dir és que la prevenció, els esforços els ha de fer cap allò que podem canviar. I hi ha coses que podem canviar i les hem de canviar segurament des d'una prevenció, com ja dic ara, molt universal o en algun cas, com veureu sortirà després, molt selectiva, però pensant en coses macro que són útils per qui tingui suïcida i per qui no en té. Pel noi que té un factor de risc o qui no en tingui, saber tenir unes bones habilitats socials, saber resoldre problemes, tenir estratègies d'afrontament, saber prendre decisions, aquests factors segur que tenen un impacte en aquestes conductes. A part de que qui no tingui, insisteixo, aquests factors de risc també se'n beneficiarà. En canvi, intentar doncs, parlar de coses com l'edat, el sexe, que sembla que no són modificables, doncs, això molts cops ens dona una sensació de frustració. No m'extendré amb això perquè el doctor Palau ja ha comentat algun d'aquests factors de risc i hi ha un molt clar que és la malaltia mental i aquest sí que el torno a dir perquè no ho hem d'oblidar. El trastorn depressiu és el trastorn mental més relacionat amb la conducta suïcida. També tenim altres factors que tenen a veure amb la personalitat. També veurem doncs, que haver realitzat una tentativa prèvia. Bé, tenim tots aquests que aquí veieu. Hi ha alguns que són més contextuals i que, per exemple, en població jove també hem de fer una atenció especial. No? Les situacions de discriminació, per diferents tipus de discriminació. Però, per exemple, sí que s'havia trobat més taxes de suïcidi doncs, en col·lectius LGTBI que havien patit doncs, la discriminació doncs, per aquesta condició. O, per exemple, doncs, la facilitat d'accedir als mitjans de suïcidi. No? I aquí, si pensem ja en què podem fer amb aquests factors de risc, home, és evident que si totes les estacions de tren doncs, del nostre país, de metro, totes doncs, fossin a les andanes, amb portes, doncs això estaríem fent aquí una mesura que pot semblar molt simple, però molt útil, amb un gran impacte, que és que això ens dificultaria doncs, l'accés a un mètode com la precipitació a les vies del tren. Bé, aquí en teniu d'altres, que podeu veure. Me'n vaig a alguns que ja han sortit també, però que no vull deixar de comentar-los. En població adolescent i adulta jove, hem de tenir en compte que la difusió que es fa del suïcidi en mitjans de comunicació i en xarxes socials no sempre és la millor possible. Sortia la sèrie 13 raons, que no em tornaré doncs, a allargar molt comentant-la, perquè ja s'ha comentat, però potser el més greu de 13 raons no és que els adolescents la mirin, és que possiblement això doncs, es mira i no hi ha un comentari crític després. És a dir, pocs adolescents parlen amb els pares d'aquesta sèrie, o pocs pares, millor dit, parlen amb els adolescents d'aquesta sèrie. Potser el problema no està en la sèrie, és potser doncs, aprofitar la sèrie per fer una sentada i mira, parlem obertament doncs, de com es fan aquestes coses, tu feies això en aquesta situació. Després també, aquí ho podem mirar en un sentit preventiu, la xarxa social és un risc, però les xarxes socials també és una possibilitat d'èxit en prevenció del suïcidi, si realment els missatges que hi posem són els que toquen. El suïcidi d'un amic o d'un referent significatiu, això hem de tenir molt present quan un adolescent, un jove, perd un amic o un referent significatiu, se'ns incrementa el risc perquè ha perdut una persona que per ell doncs, tenia un projecte de vida potser semblant. Episodis repetits de conductes autolesives, això potser en adults no ens passa tant, però sabem que les autolesions que doncs, a vegades es fan de manera repetitiva és a vegades també un factor que ens pot acabar provocant doncs, conducta suïcida. Aquí en veieu d'altres que ja han anat sortint. Les dificultats i l'estrès escolar, i aquesta és molt important, no? Perquè potser pensem que la universitat, això de l'estrès escolar, és d'etapes educatives prèvies. Però, de fet, la universitat és un estressor en el moment en què un comença doncs, una institució gran, nova, un primer curs,
I aquí, doncs, evidentment, això pot actuar com un esdeveniment vital estressant. Nosaltres, jo això, aquestes dades que us poso són d'un hospital de dia d'adolescents, de gent que ha fet tentatives autolítiques, i si us fixeu, també ho poso per ser un punt crític en què la depressió és molt important, però n'hem de perdre de vista, que a vegades el que precipita que una persona doncs, faci una tentativa autolítica, això són tentatives, és coses que sonen molt poc a trastorn i que sonen a que un està passant un mal moment i no se'n sap com en sortir-se'n. Les reaccions d'estrès i els trastorns adaptatius, fixeu-se, un gran percentatge d'aquests 269 casos analitzats al llarg doncs, de 10 anys, doncs el que veiem és aquests diagnòstics principals. Si anem a factors protectors de la conducta suïcida, no? Molt ràpid. Factors individuals. La capacitat de solució de problemes, això es pot ensenyar. Aquesta és la gran avantatge. Un pot aprendre estratègies d'afrontament. Se li pot ensenyar la capacitat per buscar ajut. Com has de buscar ajut? Això és una habilitat que es pot aprendre. Tenir unes bones habilitats socials també es poden ensenyar. I no cal ensenyar-se'l en el cap de primària. Això es pot ensenyar, des d'insisteixo, de manera molt més universal. La universitat és un lloc on les habilitats socials estan dia a dia. La capacitat d'autocontrol és una cosa que també ha d'aprendre, no? A regular. El que ara es diu molt la disregulació emocional. L'autoeficàcia, sobretot l'autoeficàcia percebuda. No? Quan un se sent autoeficaç, ho sigui o no, segurament no es plantejarà mai el suïcidi com una opció. L'autoestima, tenir un projecte de vida, tenir uns objectius de vida, la resiliència, l'optimisme, això és molt més caracterial. Potser un no pot aprendre a ser optimista, però sí que pot aprendre el sentit de l'humor. I després el que s'hi ha en el sistema de valors. Que evidentment, hi ha joves que tenen molt clar que la vida és un valor preuat. Hi ha joves que el tema de la vida i la mort l'han banalitzat. I això és una cosa que també ens va en contra com a factor de risc, però ens va a favor com a factor protector, quan no és així. Factors familiars, no m'hi extenc gaire, tenir unes relacions familiars positives i un estil d'interacció pares-fills validant, sabem que això és un factor protector. Perquè aquí la família doncs, és com una porta de suport que un té. I factors contextuals. Bé, aquí hi ha una clara, i ha sortit també amb el que comentava la Cecília, tenir un major coneixement dels trastorns mentals. Que la depressió no és ser un dèbil, que la depressió és una malaltia, que ser deprimit no és vergonyós, que tenir idea suïcida no és vergonyós, que això doncs, el que hem de fer és accedir als dispositius de salut, que és molt important tenir una xarxa de suport social apropiada, i aquí entrarien amics, companys, participar i estar implicat socialment, això t'aferra la vida en els mals moments. Aquí tindríem tot el tema associatiu, entorns lúdics, esportius. Restringir l'accés a mètodes letals del suïcidi, com comentava abans, el que deia, coses, mesures tan simples com, per exemple, si sabem que els fàrmacs és un mètode letal, doncs que tots els fàrmacs es tinguin que anar a la farmàcia buscant prescripció facultativa. I disposar d'un referent social positiu. No ha sortit molt aquest tema, però el tema dels influencers aquí també els haurien d'utilitzar. És a dir, si determinades persones que sabem que tenen una capacitat d'influència molt gran en aquests grups d'edat llancessin missatges preventius, doncs possiblement això ens ajudaria molt. Vaig a la segona part de la presentació. Prevenció. En prevenció tenim doncs, aquests tres tipus de prevenció. No m'extendré molt, simplement us posaré alguns exemples i després alguns programes de prevenció que ara veureu, ens centrarem en dos o tres, que han tingut doncs, un relatiu èxit. I són programes pensats en població, insisteixo, doncs, en àmbits educatius i en població adolescent, adulta, jove. Prevenció universal, per no allargar-me excessivament. Aquesta, com diu el nom, s'adreça a tota la població per igual i bàsicament aquí el que fem és intentar fomentar accions més de promoció de la salut i de prevenció de trastorns mentals, promovem l'accés a la salut i ho fem d'una forma doncs, de molt ampli espectre, campanyes de sensibilització a la població, limitar també, doncs, com dèiem abans, l'accés a mitjans letals fàcilment disponibles, promoure informació responsable per part dels mitjans de comunicació, que aquí ja s'ha fet una feina important, però no utilitzar tant el sensacionalisme de la notícia del suïcidi, sinó més doncs, bueno, com comuniquem quan hi ha aquestes notícies, si parlem o no del suïcidi i amb com en parlem. Bé, serien estratègies d'aquest estil. Prevenció selectiva, aquesta és la que potser té més interès si pensem en l'entorn universitari. Aquesta s'adreça a determinats grups poblacionals que sabem que tenen un major risc de presentar conducta suïcida. Aquí entrarien, doncs, com podem imaginar, atenent a variables concretes. Pot ser per edat, pot ser per sexe, pot ser per nivell educatiu. En alguns dels estudis sortia que primer curs d'universitat és un lloc on es detecta ideació suïcida. Doncs aquí potser seria on ens hauríem de plantejar una prevenció selectiva. I com veieu, doncs, bàsicament aquí són programes de prevenció doncs, el que es fa. Aquests programes que inclouen? Doncs solen ser programes multicomponents, que inclouen, a part de psicoeducació, tota una sèrie, jo us diria, d'habilitats o estratègies tècniques, psicològiques, psicosocials, que tenen doncs, una utilitat en la gestió de l'estrès. Prevenció indicada. La prevenció indicada, aquesta, bàsicament, ja va molt adreçada a persones altament vulnerables que sabem que tenen un risc de suïcidi alt. Això ja seria quan estem, per exemple, en cas d'un noi jove amb un trastorn depressiu i sense suport familiar.
Aquí, evidentment, l'acció principal d'aquest noi és, un cop es detecta, doncs, la vinculació als serveis de salut, als agents de salut, perquè, com també comentava la Cecília, doncs, és molt important que un rebi l'ajut necessari, no? Capacitat de professionals d'atenció primària, també s'han de capacitar ells perquè puguin, doncs, també fer aquest cribatge. La gent molts cops no va al psicòleg com a primera porta d'entrada quan es troba en aquesta situació i ho parla amb la família, però potser sí que va al metge de primària. I després també capacitar els familiars i les persones cuidadores, no? D'aquest noi al risc, doncs, què han de fer amb ell, com el poden ajudar. I el tema de les TICs. No em vull allargar molt, però el tema de les TICs és un tema també, doncs, que hem d'intentar, doncs, utilitzar en estratègies de prevenció, perquè és una cosa que els adolescents ens utilitzen. Què és el que els programes de prevenció de suïcidi han intentat fer? Els diferents programes es podien com agrupar que han intentat tres estratègies. A vegades les en comparteixen més d'una, a vegades han centrat més en alguna d'aquestes tres. Hi ha programes que bàsicament el que han fet és incorporar psicoeducació sobre depressió i suïcidi en els currículums escolars. Aquests programes, bàsicament, el que pretenen és que si el noi, l'alumne, coneix millor el que és la malaltia mental i altres factors de risc associats a la conducta suïcida, això permetrà que ell mateix pugui trobar-se en condicions de dir necessito demanar ajut i que la demani. Hi ha uns altres programes, aquests són molt interessants perquè són programes que empoderen molt a tota la comunitat, podríem dir escolar o educativa, que són els programes d'entrenament, aquests que es coneixen com Gatekeepers. Bé, l'objectiu d'aquests programes és bàsicament que tota la institució educativa tingui uns representants, no, que poden ser professors, personal administratiu, alumnes, que han rebut una capacitació específica per poder ajudar, en aquest cas seria adolescents, en risc suïcida. I els alumnes coneixen qui són, doncs, aquests referents i saben que poden recórrer a ells. Bé, com podem imaginar, doncs, això és una forma d'empoderar tota la comunitat educativa. I l'últim seria programes de cribatge per la detecció de risc de suïcidi, que també tenen molt interès i molta importància, perquè ens permeten identificar segurament el jove amb patologia mental, amb risc de suïcidi, a través d'instruments de cribatge que ens permetran que pugui rebre, que pugui ser adreçat i rebre, doncs, valoració per part de serveis especialitzats i intervenció en el cas que sigui necessari. Llavors, per anar finalitzant, hi ha diferents programes, jo la presentació la tindré disponible, però d'aquests programes que aquí teniu, sí que m'agradaria dir-vos, doncs, que n'he marcat, com veureu, aquí un parell. Aquests programes tenen un avantatge. Veureu que quan es fa això dels programes, els psicòlegs també han de ser molt, molt honestos. I alguns d'aquests programes, quan es fan, no estan o del tot, doncs, validada la seva eficàcia, o a vegades el que aconsegueixen és augmentar el coneixement, per exemple, de conducta suïcida, però no realment disminuir l'impacte que té el suïcidi. Llavors, tenim aquí la sort que hi ha dos programes i un tercer que us comentaré, que el que han fet és utilitzar, doncs, campanyes multinivell. Multinivell, com podeu imaginar, vol dir que aquí pràcticament treballem amb la comunitat en tots els àmbits, en tots els fronts, amb població fins a 25 anys, i aquests sí que han obtingut clarament disminució en la taxa, doncs, de mortalitat per suïcidi. Potser una forma de pensar què podem fer, doncs, des de la universitat és mirar aquests programes i pensar què podem, doncs, d'ells, doncs, en el nostre entorn adaptat. Hi ha un altre, que aquest el comento perquè aquest és un programa que té a nivell de disseny metodològicament és molt robust i fins i tot tenia, doncs, uns controls molt ben delimitats, que és aquest programa que es coneix amb el nom de SEILE, és un programa, doncs, que va participar a diferents països europeus, que també aconsegueix disminució, doncs, en conducta suïcida i que aquest té l'avantatge que us comentava abans que ha utilitzat els Gatekeepers, la psicoeducació i l'screening, aquests tres fronts. I per finalitzar, nosaltres també, doncs, tenim una experiència que podem, doncs, comentar des de part taulí. Es va liderar, doncs, l'any 2008 aquest programa, doncs, europeu que es coneix com el programa europeu, doncs, de l'Aliança Europea contra la Depressió. Es va poder liderar, doncs, en adolescents aquest programa, doncs, en la zona de Sabadell. I és un programa, com podeu veure, que és multinivell, té una part d'informació ciutadana, una part de cooperació, doncs, amb metges de família i pediatria, cooperació amb altres estaments, no només era educació, aquí entraria educació, forces de seguretat, les farmàcies, els serveis religiosos i una intervenció en grups de risc. Bé, aquest programa va permetre identificar, per exemple, doncs, des de les escoles, va permetre identificar adolescents amb sintomatologia depressiva com a screening, que després, un cop van ser derivats a l'atenció especialitzada, uns d'aquests es van acabar confirmant. És un programa que va tenir la virtut d'acabar permetre disminuir, evidentment, de forma indirecta, el risc de suïcidi, perquè es va poder fer atenció a la depressió, que és un dels principals factors de risc que tenim. I amb això, doncs, ho deixo, donar-vos les gràcies, evidentment, gràcies a l'Universitat per comptar amb nosaltres, i, doncs, bé, animar, doncs, com comentava la Sònia Sánchez, doncs, a aquest espai de cocreació, perquè tenim moltes, moltes possibilitats de fer coses en relació al suïcidi i la universitat.
Bé, abans de finalitzar, hem detectat que hi ha algunes preguntes. Estic revisant ara mateix en el xat. Hi ha una pregunta dirigida al doctor Palau. Si vol venir, ho dic per... Ens sentem al costat, igual amb la mascareta. Era una pregunta en relació a l'efecte Werther, les penes del joven Werther, la influència dels mitjans socials de comunicació en induir suïcidi. No? Si en el cas del Robin Williams, bueno, com valoraven l'efecte Werther? L'efecte Werther existeix, no? Aquesta influència, sobretot si les notícies es donen d'una forma sagnant, truculenta, fent èmfasis en els detalls més sensacionalistes i no pas explicant el drama humà que suposa pues, la mort per suïcidi en el moment de que va ocorrir, pues, probablement aquesta persona estava passant una situació molt crítica, probablement amb molta probabilitat a un problema de salut mental agut i que s'ha d'informar també de que existeixen sistemes d'ajuda. Jo diria que això ho podem fer no només a nivell de mitjans de comunicació, sinó a un nivell individual. Si qualsevol persona que ens comunica que té una idea seriosa de suïcidi, l'han de considerar com un problema potencial de salut i acompanyar aquesta persona, com ho faríem amb qualsevol altre símptoma, a buscar ajuda, una ajuda eficaç, perquè l'ajuda realment resol les coses. O sigui, l'efecte Werther es pot, diguéssim, contraposar a l'efecte Papageno, no? L'efecte de l'òpera de Mozart, en el que uns nens ajuden i aconsellen una persona que pensava suïcidar-se pues, a que no ho faci. No? La informació també pot ajudar en sentit contrari i, per tant, a informar de forma adequada ajuda no hem d'ocultar la informació ni molt menys. Hi havia una segona pregunta que crec que podia anar dirigida a tots, que tinga si vols. Bàsicament era recursos de cara a familiars que estiguessin acompanyant a persones amb ideació suïcida i que era una càrrega molt gran i demanaven una miqueta si es coneixien recursos d'atenció més aviat no als joves o a les persones, sinó a la família que acompanya. Sí, n'hi ha molt pocs. De fet, hi ha una associació petita, però existeix a Barcelona, que es diu l'Associació Catalana de Prevenció del Suïcidi, però que està molt orientada a donar un espai de suport als familiars que poden estar en una situació com aquesta, de molta contenció, perquè hi ha un familiar al voltant, molt proper, que estigui en una situació de risc i que estigui en una situació molt continguda. No? I és una associació que dona algunes eines bueno, per poder una mica de sufagar o d'ajudar aquest tipus de situacions. Està més orientada. De res. Recordeu, si hi ha més preguntes, les podeu... continuem tenint obert aquest espai fins a les dues i, per tant, podeu anar penjant més preguntes. Intentaríem, perdoneu, amb les distàncies, intentaríem anar donant resposta. Recordeu que hi ha la sessió de continuïtat, que totes les persones que estigueu interessades podeu participar-hi, que és el dia 16 de novembre, a les 12:30. Prèviament, us agrairíem si ens contacteu en el mail a l'adreça electrònica core.salut.mental@uab.cat i aquí podríem acabar de donar resposta a altres preguntes que hagin pogut anar sorgint també. Recordar també que el webinar quedarà enregistrat i que es podrà consultar a l'adreça de la uab.cat/rsu i, per tant, que podreu recuperar una miqueta tota la gran aportació que han fet aquestes tres persones que són expertes, coneixedores del suïcidi i de l'impacte que té el suïcidi en persones joves, en persones no joves també, en infants alhora, i que ens serviran o ens han de servir, com dèiem a l'inici, com el primer pas dintre dels campus universitaris per començar a obrir vies que ens ajudin i ens permetin afrontar i, si més no, tindrà una sensibilitat especial davant de la prevenció del suïcidi. Fins aquí arriba aquest primer webinar.
Disculpeu una miqueta les primeres incidències que havíem tingut amb les presentacions i problemes tècnics, però anirem aprenent i a partir d'aquí els altres, la continuïtat de tots els webinars dintre del campus de sostenible i saludable, doncs anirem resolent. Moltíssimes gràcies a tots els presents i deixem aquí. Adéu-siau.